mig es procedirà a fer el ball de l'Àliga. És un ball que es fa en honor a les relíquies. La ciutat de Tàrrega dona un homenatge a aquest ball de l'Àliga que en té cura l'associació Guixanet, homenatge que serà interpretada per la Cobla Tàrrega. Doncs, amics, sisplau, us preguem silenci. Ball de gegants de Tàrrega, la colla del Valent Geganter. Continuem amb aquest ball de la Xina de Festa Major en aquest 13 de maig de 2012.